França. Molts exiliats republicans van integrar-se tot seguit a la resistència francesa. La seva intervenció fou decisiva, sobretot al migdia de França, d'on van alliberar 18 departaments occitans i ciutats com Foix o Tolosa del Llenguadoc. A França hi havia uns 21.000 guerrillers espanyols integrats en les diferents agrupacions de la resistència, la més important de les quals era l'agrupació de guerrillers espanyols d'ideologia comunista i composta per 12.000 homes ben armats. Alliberada la major part de França l'estiu del 44, la progressiva retirada dels alemanys produí un clima d'entusiasme i eufòria entre els guerrillers i els refugiats que creien que els dies del franquisme eren comptats. Fou llavors quan la Unió Nacional Espanyola, plataforma política del Partit Comunista Espanyol, començà a preparar l'operació Reconquesta d'Espanya, que consistia en introduir del Pirineu Basc al Pirineu Català 8 o 10.000 guerrillers. La zona de penetració més important havia de ser la Vall d'Aran. El día 21 de septiembre recibí ya la orden por escrito preparando las unidades para hacer la invasión del Valle de Arán. Yo estuve hablando con los oficiales de mi estado mayor y todo el mundo estaba de acuerdo conmigo. Nosotros, ¿cómo nos íbamos a enfrentar contra el ejército? Nosotros, los guerrilleros, se atacan al ejército, pero de forma aislada. Y es decir, que no podemos hacer ninguna operación sin tener antes asegurada la retirada. De juny a setembre, l'estat major de l'agrupació de guerrillers envià diversos grups a l'altre costat del Pirineu per tal que exploressin el terreny i esbrinessin si el poble estava disposat a secundar un aixecament armat contra el règim franquista. Yo hablé con los oficiales de mi estado mayor y dije, tú vais a ir a España, vais a ver cómo está el ambiente español y según lo que vosotros digáis y traéis de allí el informe, yo haré. Malgrat que la situació interna del país no era gens favorable per al pla guerriller, es continuà amb el pla d'invasió ordenat pels dirigents comunistes, especialment per Monzón. Me dijeron, tú pones el pie en España y en cuanto pongas el pie en España, aquello se subleva. Barcelona, Madrid, Sabadell, todo aquello, son llamas que viva por todos lados. Influïren en la decisió potser les paraules pronunciades per Eisenhower, cap de les forces aliades a Europa, als espanyols que combatien a les seves ordres. Malgrat que l'assalt final al vostre país no s'hagi realitzat, l'hora del vostre alliberament és propera. O potser més aviat per les ordres o consells de Stalin, tramesos a mitjans del 1944 a l'Íster. El cert és que abans de començar la invasió era ja un fet que no podia reeixir, ja que 4.000 guerrillers no podien enfrontar-se amb possibilitats d'èxit a l'exèrcit espanyol en una zona tan extensa del Pirineu. Mantenir alliberada una zona de l'estat espanyol, tot proclamant-hi la república amb un govern provisional presidit per Negrín i provocar així una intervenció aliada era més que difícil d'aconseguir. La nostra no participació en l'aventura de la Vall d'Aran és que nosaltres estàvem convençuts de que no hi havia possibilitat, coneixíem poder millor que molts, com estava la frontera de vigilada, la quantitat de guàrdia civil que el franquisme havia escampat d'una cantó a l'altra de la frontera, i sabíem que tampoc hi havia cap seguretat que els que anaven a jugar-se la pell a la Vall d'Aran no fossin ja, no marxessin ja d'aquí més o menys assenyalats i venguts. Per això no vàrem voler participar. No perquè estiguéssim en desacord amb l'acció, sinó perquè no creiem que aquella acció tingués efectivitat, com va passar. Yo presenté mi dimisión. Dije, yo no quiero hacer esa operación, porque esa operación nos va a costar muchos muertos para nada. Mis
escuela militar no me permite enfrentarme contra un ejército. Y dijeron, no hombre, no hagas eso porque si tú te vas van a mandar a otro que no va a tener esa capacidad y nos va a meter allí en el atolladero y vamos allí a morir la mitad. Y bueno, entonces continúe. El gobierno español, que no son tontos, estaba ya esperándonos, pero con ganas, porque lo menos 70 kilómetros, por lo menos, habían retirado todas las masías. No había nada para comer, ni un cordero, ni nada. No encontrábamos a nadie. Y nos dejaron entrar poco a poco, diciendo, déjales que cuando entre le vamos a dar un palizón, como así fue. Així es formà la 204 Divisió, composta per 11 brigades, més una de reserva formada cadascuna per 300 o 400 homes. Abans s'havia fet una àmplia propaganda en les files de totes les organitzacions antifranquistes a França. Enduts per l'entusiasme del moment i per les ganes de contribuir a enderrocar el franquisme, s'allistaren, a part dels comunistes, uns quants centenars de narcosindicalistes i també socialistes. Pocs dies abans de la invasió de la Vall d'Aran, una penetració per les valls navarreses integrada per 1.500 guerrillers havia acabat en un desastre total. El servicio de información del ejército español, no son tontos, estaban todos al corriente de lo que estábamos tramando, sabían todas las unidades que íbamos a pasar, el número de soldados que íbamos, el armamento que llevábamos, todo. Malgrat d'aquests antecedents, la matinada del 19 d'octubre de 1944, comandats per Vicente López Tobar, entraren a la Vall d'Aran de 1.500 a 2.000 guerrillers, mentre d'altres brigades ho feien simultàniament pel Pallars i la Cerdanya. Impuse como condición que lo único que yo era responsable era del Valle de Arán, pero los estados que ocurrían a los lados, los grupos que salían de los lados a tantear la fuerza del enemigo, esos dependían del Estado Mayor que se había puesto en Monrelló. Eran ellos los que mandaban esos grupos y lo hacían. López Tobar no tenía responsabilidad en esas operaciones que en la concepción de los que montaron la invasión del Valle de Arán eran operaciones de diversión para distraer las fuerzas franquistas e impedir que se concentraran sobre el grueso de las fuerzas guerrilleras que entraba por el Valle de Arán. La majoria de guerrillers anaven ben armats, metralletes Thompson o Stern, carabines americanes, fusells metralladors i pistoles. Molts portaven bombes de mà, explosius americans i alemanys i plàstic, llavors desconegut per l'exèrcit espanyol. Els queviures, però, se'ls havien de procurar ells mateixos. Tenien bastantes dificultats i en certes ocasions estava obligat a anar per les cases a demanar quasi caritat si voluntàriament em volien donar alguna de menjar, algú em donava patates, altres em donaven farina i així successivament i anàvem fent el ranxo així. Altres vegades rebíem algú de revituallament per part de l'Estat Major de la Divisió. El mateix dia 19 ocuparen gairebé la totalitat del Baix Aran. Igualment, el maquis feu onejar la bandera tricolor republicana a tots els ajuntaments aranesos, que passà a ocupar, organitzant també mítings de caire antifranquista a les places dels pobles. Yo me pregunto cómo puede ser una persona inteligente para creer que Franco va a permitir que esté allí 8 días un pedazo de territorio español con un gobierno provisorio republicano. Eso a mí no me tomaba, eso me tomaban a mí por imbécil, estaban locos, ¿no comprendes?
També el dia 19, un cop alliberat els pobles que conduïen a la frontera amb França per Pont de Rei, ha entrat tota una columna de camions amb més guerrillers, canons i material pesat. Les forces ocupants duien propaganda de la Unió Nacional i diferents octavetes per ser distribuïdes entre la població civil, i també adreçades als soldats, els quals només podien disparar en cas de defensa pròpia com a mesura adoptada per a decantar la tropa espanyola a la causa guerrillera. A la nostra part hi havia aquestes ordres de no tirar en els soldats, de no embolicar-nos amb els civils, vull dir, de no requisar res. Si hi havia necessitat d'alguna cosa, pagar-la. Inclusiu, si avançàvem, teníem que anar vestint-se dels uniformes de l'exèrcit espanyol i no de l'original que portàvem en aquell francès. L'actitud dels aranesos, llevat de comptades excepcions, es caracteritzà per una passivitat i inhibició generalitzades, tant de cara al maquis com als franquistes, ja que la població no es trobava en condicions ni morals ni materials de secundar cap mena d'aixecament. Per on entrar al maquis i quina resistència hi trobà a la Vall d'Aran? La brigada 11 penetrà pel port de Benasc, tot girant després vers l'Hospital de Viella, a la part sud del túnel, a fi de barrar el pas a l'exèrcit que volgués entrar a la Vall d'Aran per aquest indret. La nostra brigada va sortir de la mateixa manera que va entrar, amb ordre, a part dels morts i ferits que van tindre, es va enviar una secció que protegís un coll que hi havia allí una miqueta perillós, i després tota la brigada se'n van tornar cap a França amb el mateix armament, o amb més armament, i amb els 12 guàrdies civils. La brigada 551 penetrà pel port d'Era Roqueta i es dividí en 3 columnes. La primera es dirigí cap a Bausen, passant abans per Canejan, on en veure'ls arribar, la Guàrdia Civil fugí pels boscos. La segona columna es dirigí cap a l'est, ocupant Porcingles, sense lluita. Al batalló Honorat feu 10 guàrdies civils presoners. La tercera columna passà pels passos d'Estiuera i Cuma i es dirigí cap a Bosost, on la Guàrdia Civil oferí resistència des de la seva caserna. El foc entre els dos bàndols durà llarga estona i els guàrdies civils no es rendiren fins que alguns guerrillers llançaren bombes de mà per les finestres. A Bosost, la població més important del Baix Aran i lloc d'origen del general Cèsar Joan Blázquez, segon cap de l'agrupació de guerrillers, moriren 2 policies armats i foren cremades pel maquis moltes fitxes de l'esmentada caserna. La 410 brigada es dirigí cap a les Bordes des de Banyeres de l'Uixón, entrant prop del Portilló. Allí la resistència del maquis fou molt dura, car s'hi trobava la segona companyia del batalló Albuera. De matinada començà el tiroteig. La majoria de la companyia, sorpresa a les cases on residia, es rendia al maquis. Però una part de la tropa, més la Guàrdia Civil, seguí lluitant. El combat es produïa a la petita plaça major del poble. Els guerrillers s'instal·laren en el bar estanc Sabateria, des d'on disparaven contra 2 vivendes situades davant mateix, des d'on resistien un tinent, un sergent, soldats i guàrdies civils. A la que un guerriller intentà llançar una bomba incendiària, el sergent li disparà, tot ferint-lo, i la bomba que tenia a la mà caigué al balcó de fusta i provocà l'incendi i destrucció total de la casa. El tinent, amb els seus homes, aconseguia escapar. Tot i així, van ser fets presoners 80 soldats. En la ferrissada lluita moriren 6 guerrillers i 9 homes més entre soldats i guàrdies civils. Mentre que el Baix Aran es conquerí d'una manera vertiginosa, a l'Alt Aran ja no fou tan fàcil. Així, la 9a brigada entrà pel port d'Orla en direcció a Salardú. Ocuparen Baguerga instal·lant fusells ametralladors en el campanar, on hi restà l'estat major, mentre un dels batallons s'instal·là en unes cotes des d'on es dominava la carretera Tremp-Viella. Quan portàvem uns 3 o 4 dies,
que ja veritablement fèiem línia com un exèrcit regular entre nosaltres d'una forma ja amical i companyera, doncs ja consideràvem que era una actitud i una situació que no corresponia a les nostres condicions de guerrillers, car la guerrilla, la nostra forma d'actuar, la clandestinitat a França era actuar allí on volíem, quan volíem i a l'hora que volíem i en quines condicions volíem. Vull dir que érem nosaltres qui disposàvem a on se tenia que realitzar l'acció i allí ens trobàvem en situació que era l'adversari qui determinava en quina situació nosaltres teníem que combatre. La resta de la brigada atacà Salardú sense poder-hi entrar, malgrat de fer ús de morters i basoques. El combat, que es perllongà durant hores, causà la destrucció d'unes cases de la zona alta. Amb tot, però, els guerrillers no pogueren avançar vers Salardú. I aquesta operació va ser una operació feta amb una tàctica militar convencional quan nosaltres érem guerrillers. No va ser ni una cosa ni l'altra. A la tarda, pel port de la Bonaigua, arribaven els primers reforços de l'exèrcit. El 5è batalló de caçadors de muntanya a Barcelona i també la Legió Irregulars. El maquis hagué de retrocedir. També es lluità a Arràs, on es registraren combats entre el maquis i la Guàrdia Civil. A Gausac hi hagué enfrontaments el 27 d'octubre amb 22 baixes per part de l'exèrcit. El port de la Bonaigua no va poder ser ocupat pel maquis. La capital, Viella, fou hostilitzada per les forces guerrilleres des de Vilac, Mitjaran i Pla de Vies. Però López Tovar no donà l'ordre d'atacar Viella perquè la plaça havia estat fortificada per la Guàrdia Civil i batallons i companyies de l'exèrcit. El general Moscardó havia instal·lat la plana major a l'Hotel Internacional. Santiago Torreyes me dice, oye Tovar, ¿qué pasa aquí? ¿Qué es esto? Digo, mira, vamos a hablar tú y yo solos ahí en el despacho, porque yo aquí delante de todo esto no quiero saber nada. Y le digo, pues mira, pues que tenemos que marcharnos. ¿Tú estás dispuesto a marcharte? Digo, claro. Y digo, mira la situación como está. Aquí están ya los españoles que atacando ya por sí y bombardeando con artillería ligera las montañas, se nos van a presentar en Viella. ¿En Viella qué quieres que hagamos nosotros en Viella? ¿Por qué no vamos a defender con metralletas? Amb aquest perill i amb la pressió constant de divisions i batallons de l'exèrcit, companyies de policia armada i guàrdia civil, que sumaven més de 30.000 homes, López Tovar ordenà la retirada abans no fos massa tard, en contra de les ordres rebudes de l'Estat Major d'Unió Nacional a fi de salvar les vides dels seus homes. Així, els guerrillers entraren a França per Pont de Rei amb 300 soldats i 30 guàrdies civils fets presoners per ser deixats en llibertat poc temps després. Nosotros tuvimos en el Valle de Arán 9 muertos. Hicimos 300 prisioneros, nos llevamos todo el material militar que había allí y entramos en Francia en camiones. Nada de por tierra, en camiones. Todo eso que ha dicho la prensa, luego incluso la prensa americana, diciendo grandes combates en el Valle de Arán contra fuerzas rebeldes españolas, no sé qué, miles de muertos, todo eso es mentira. Y yo estuve reunido con ellos varias horas convenciéndoles de que la solución era retirarse, y después de esa reunión fue cuando se dieron las órdenes por Tovar, que era el jefe, pero allí mismo ya salieron los distintos jefes con los preparativos previstos para hacer la retirada y además para hacerla con la mayor rapidez posible. Y yo le dije, ¿tú qué te parece esto? ¿Qué te parece? ¿Estás de acuerdo? Yo estoy dispuesto a marcharme porque esto es un entierro. Y me dice, ¿cuántos días necesitas tú para marcharte? Digo, a mí dime que estás de acuerdo. Y dice, bueno, pues de acuerdo. Pero él no sabía que yo ya tenía la orden de evacuar. Y al otro día, por la mañana a las 9, después de que vino Carrillo, estábamos todos en Francia. Carrillo vino después. Eso es que dicen de Carrillo que vino, que dio la orden de volver. Es mentira eso. Eso es un cuento. Es un cuento.
La Vall d'Aran, menys Viella, el Port de la Bonaigua, Salardú i nord del túnel de Viella, romangué 11 dies sota control guerriller fins al 30 d'octubre, en què les tropes de l'exèrcit arribaren a la frontera per Pont de Rei. En ese momento la actitud de López Tovar era la de un jefe disciplinado que cuando le ordenaron entrar, entró, y cuando le ordenaron salir, salió. Una vez que estuvo Tovar en mi casa, me dice, hombre, Pinocho, sabes tú muy bien que yo te dije de ir, pero digo, no me hagas un cuento. Tú no has dado ninguna orden de volver a nadie. La orden de volver de España a Francia fue cada batallón, cada brigada la dio individualmente. Yo cuando vi la situación, di la orden. Cuando me encontré en Francia, me enteré que las demás brigadas habían hecho como yo. Carrillo llegó allí, me abrazó, habló conmigo, salió de allí y se marcharon. Carrillo en la Vall d'Aran no ha tenido ninguna reunión con nadie, nada más que conmigo. La orden nadie la dio. Y que diga Tovar eso, no es verdad. Y Carrillo sí, dice que dio la orden él. Pero cuando él dio la orden de volver para Francia, estava ja tot el món aquí. En canvi, les altres brigades que passaren la frontera uns dies abans o el mateix dia de la invasió per endinsar-se més avall i protegir així l'operació de la Vall d'Aran fracassaren rotundament. Els que pogueren salvar-se decidiren retornar cap a casa perquè van veure clarament que els havien enviat a l'escorxador. El primer combate esporádico, pero en fin, el primer encuentro que tuvimos fue cerca de Esterri, antes de llegar, después de los lagos de Campirme, hacia Esterri d'Àneu, y ahí tuvimos 6 bajas, 6, que no te puedo decir si eran, como diría yo, heridos, muertos o prisioneros, o que continuaran para adelante. Me faltaron 6 ya. Mandé otro de patrulla, otros 6, tampoco volvieron. Y precisamente la brigada que tuvo que tomar la Borsí no la tomó, entró el 19 y salió el 20, abandonó, y la otra brigada que había andado para apoyarlos y guardaron ya Borsí, llegaron allí y no encontraron a nadie. Aquestes altres brigades que no estigueren a la Vall d'Aran van tenir en total 260 morts, un nombre molt elevat de ferits i 800 presoners. Només prop de 200 aconseguiren arribar cap a l'interior y contactar en partidas de guerrilleros. Yo no quiero culpabilizar a nadie de aquello. En aquel momento pasaban muchas cosas en Europa y en el mundo que eran susceptibles de provocar a veces un entusiasmo muy alejado de la realidad. En el maquis francés éramos nosotros los que hacíamos la sorpresa. Allí eran ellos que nos hacían a nosotros. Porque el efecto de un maquis es la sorpresa que cuenta. Pero la sorpresa era la nuestra que nos llevábamos allí. Porque habían creado somatenes. Había falangistas y armados también de catalanes que estaban allí armados. Había el ejército, la policía armada, la guardia civil, los somatenes y los falangistas armados. Va tractar-se aquesta operació Reconquesta d'Espanya d'una operació de prestigi o d'una maniobra política dels seus responsables? Es decir, Carrillo no ha tenido nada que ver, nada en absoluto en la operación del Valle d'Aran. Porque si hubiera querido, como que no ha querido, la orden la di yo de marcharnos y se ha terminado. Yo asumo esa responsabilidad porque es real y porque evidentemente era la única manera de salvar pues 10 o 12.000 combatientes encerrados allí, encajonados allí, que corrían el riesgo de ser hechos prisioneros o muertos. Sin tener en cuenta las experiencias del Valle d'Aran, han organizado, y ahí Carrillo ya entra de lleno, el envío a Madrid y a Barcelona de equipos de 3 y de 4 camaradas, y casi todos eran del Valle d'Aran. Todo mi Estado Mayor ha muerto en Madrid. L'ocupació de la Vall d'Aran, l'anomenada Reconquesta d'Espanya, no reeixí, ja que aquesta història, tal i com va començar,
no podia pas acabar d'una altra manera.